Diu que és bastant... Si hi ha directors, presento els directors, el Dani i en Quim. Ara us explicaran una mica més bé de com ho farem. Ho havies vist mai això així, o no? No, però sí. Si vols ja cantar mare, que ui, tinc més planos i tot, eh? Hòstia! Això és el que, perquè... Poso sí, no? Tothom ha de cantar. Si no sabeu la cançó, feu hora que canteu. I sempre mirant... Jo cant sa lluna i sa estrella, sa jungla i es bosc animat. Has de seguir fins allà darrere. Sa jungla i es bosc animat. Una mica de ràpid, Pau! Estrenes, vaixells, avioneta. Vale, vale! I els teus... Estics, aixequem els estics! Per cá. Vale, vale, acostes, acostes! Quan dius tu voldria ser meu. Vale, vale, vale! Vale, els amics, contenti! Per exemple, el teu llit de penombra i llençols amb estermos ballant. Thank you.
Direcció. Estic pixant, sí. Música? Qui ha contractat amb aquest tio? Acció! Acció! Vale, sempre, costa! Sí! Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i es bosc animat, estrenes vaixell, s'avioneta i el teu submarí t'hi ha apartat. Jo tant este fei sa galleta, quan dius tu podries ser meu, te sexy, te dolça i te freda, oh yeah. Passa un semàfor i com se desmunta un bidet.